Hola amics de YouTube, soc el Jan Cantarero i avui farem un vídeo de com socórrer la víctima en cas de que estigui inconscient, amb la Laura. Hola amics de YouTube, heu dit que hem de rescatar una víctima? El primer que haurem de fer és protegir-nos, en aquest cas amb els guants. Després, el segon pas, haurem de protegir la zona. Ara, el tercer pas, haurem d'avaluar l'estat de la nostra víctima. Hola, em sents? Haurem de fer maniobra Fromento, que és per avaluar si la víctima respira. En aquest cas, no respira. Llavors haurem de trucar al centre. El meu company li començarà a treure la roba a la víctima i jo, de mentre, com som 2 persones, començaré a parlar amb emergències. El que li hauré de dir serà el meu nom, on em trobo, l'edat més o menys de la víctima i què és el que li ha passat o el que ens hem trobat. I per últim, i el més important, serà dir-li que comencem la maniobra RCP. Ara, molt atents i acompanyeu-me. Haurem de posar-nos sempre a la dreta de la nostra víctima per poder començar a fer les maniobres. El que haurem de fer seran 30 compressions i 2 insuflacions, així com està fent el meu company, a un ritme molt constant i, perquè us en recordeu sempre, al ritme de la Macarena. Si disposem d'un DEA, l'haurem d'utilitzar per poder salvar la nostra víctima. En aquest cas, nosaltres no en tenim i haurem de fer la maniobra RCP fins que arribin emergències. I fins aquí el nostre vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat i no oblideu-vos, subscriveu-vos al nostre supercanal. Dóna a la campaneta i dóna like.